El bàsquet Porqueres continua imbatible i aquest cap de setmana ha assolit el liderat de la classificació de primera territorial masculina després de superar el Club Bàsquet Banyoles en el derbi comarcal de la jornada. Tot i que els banyolins van plantar cara i no es van rendir en cap moment, la còmoda avantatge que els locals van aconseguir durant el primer quart els va servir per mantenir-se per davant el marcador. Durant el primer període, els porquerencs van aconseguir tancar els 10 minuts amb un 19-9 al marcador. La superioritat es va mantenir durant el segon període, acabant amb 33-27. Va ser durant la segona meitat que el Club Bàsquet Banyoles va intentar recuperar pistonada. Tot i que els dos últims quarts els dos equips van estar molt igualats, els banyolins no van ser capaços de capgirar la situació, deixant el Porqueres sempre per davant el marcador. Així doncs, el derbi comarcal es va tancar amb un 72-66. Amb aquest resultat, el bàsquet Porqueres es col·loca líder de la classificació de primera territorial amb 45 punts, un punt per davant del segon classificat, el Torroella. Per la seva banda, el Club Bàsquet Banyoles continua enllaçant derrotes i ha caigut fins a la quarta posició amb 42 punts. La propera jornada podria ser tranquil·la pel Porqueres, ja que visitarà el camp dels maristes, que són últims a la classificació amb només 27 punts. Per la seva banda, els banyolins rebran a casa el Cassà, que es troben a la 5a posició.